El Futbol Club Cardedeu avui tenia una final contra el Sabadell i l'ha sabut assolir millor que mai. Un resultat de 3-0 que els deixa amb possibilitats de seguir a Primera Catalana. Jo penso que aquest equip porta moltes setmanes treballant molt i molt bé, on hem tingut coses molt negatives a nivell de lesions, sancions, en les quals hem anat sobrevisquent tot el que ens ha passat, i penso que seria un premi genial poder mantenir la categoria. El Cardedeu va assolir el partit en els 45 minuts inicials i feia el millor futbol vist en tota la temporada. El partit l'obria el mateix capità, al minut 26, amb una falta espectacular i que entrava per l'esquena. 10 minuts després, Arnau Fortuny, després d'un passe de taco perfecte, posava el 2-0 al marcador i feia encara més fàcil mantenir-se a Primera Catalana. Finalment, Víctor Morales, al 42, posava punt i final al partit amb un gol de cap després d'un córner. Al Cardedeu li queden dos grans finals on ha de guanyar sí o sí per quedar-se a Primera Catalana.